Fins a 8 castells de la gamma extra van ser el fruit de la diada del primer diumenge de festes a Tarragona, però l'actuació va deixar reptes pendents per a tothom. La Jove de Tarragona va signar la millor actuació dels darrers anys, però no va poder descarregar el 5 de 9 en folre. La Colla Vella va deixar encarregats els 2 gammes extra que va intentar. Els Verds no van poder complir tot el seu programa i els Xiquets de Tarragona no van poder amb el 4 de 9 en folre. Les previsions ja marcaven una diada incerta a la plaça de la Font aquest primer diumenge de festes de Santa Tecla i els resultats finals de cada colla així ho van demostrar. Els qui podríem dir que van sortir més satisfets de l'actuació van ser els membres de la Jove de Tarragona. Els Liles van signar la millor actuació des del 2019, tot i que els va quedar reptes pendents. Després d'un intent desmuntat de 2 de 9 en folre i manilles a la primera ronda, els del Cos del Bou van demostrar a la segona que tenen dominat un castell emmanillat que va haver de treballar de valent per descarregar-se. Amb la diada reconduïda, a la tercera van enfrontar el gran repte del dia, el 5 de 9 en folre, una supercatedral que va pujar nerviosa fins a la carregada, però que després de l'aleta semblava trobar el seu lloc per completar-se. No va ser així, i quan ja sortien els dosos es va acabar trencant. Així les coses van optar pel 3 de 9 en folre per tancar les rondes de castells abans de tornar a mostrar el seu domini amb el pilar de 8 en folre i manilles, el quart del curs dels del Cos del Bou. Al costat dels tarragonins, la Colla Vella arribava a la diada amb la intenció d'anar sumant bones sensacions amb els castells de gamma extra, però no va acabar de ser així. Els rosats van veure com el 4 de 9 en folre i pilar de la primera ronda acabava quedant només encarregat després que l'espadat de 7 quedés tocat durant la carregada. Mateixa sort va patir el 2 de 9 en folre i manilles de la segona ronda, un castell que ja no va pujar amb les millors mides i que es va quedar sense gas per defensar-lo de la descarregada. Els rosats van optar llavors pel 4 de 9 en folre i el pilar de 7 forrat per completar l'actuació. Els millors registres de la diada els van deixar els castellers de Vilafranca, tot i que no van poder ensenyar el programa que duien a plaça. Van completar ja de sortida el millor castell del dia, un 4 de 9 en folre i agulla que van descarregar amb solvència. A la segona ronda, però, indecisions dels pisos alts van fer desmuntar el 2 de 9 en manillat i canviar de castell pel 3 de 9 en folre. A la repetició van optar pel 9 de 8 i per tancar l'actuació amb un altre pilar de 8 en folre i manilles verd d'aquest curs. I les coses no van anar bé per als Xiquets de Tarragona. Els matalassers van començar bé, descarregant un 5 de 8 ràpid i treballat a la primera ronda. A la segona, però, el 3 de 9 en folre va quedar encarregat, després que els problemes en diferents parts del castell es van anar fent més evidents a mesura que passaven els segons. A partir d'aquí, un intent desmuntat primer i un intent després de 4 de 9 en folre van fer que els de la camisa ratllada sortissin amb només 2 castells de plaça. Unes festes de Santa Tecla que viuran dilluns vinent el seu segon episodi casteller a la plaça de la Font, amb l'actuació de les 4 colles de la ciutat. L'altra diada castellera destacada del cap de setmana va ser la Festa Major Petita d'Altafulla, una actuació que no va poder repetir els castells de gamma extra de l'any passat, però sí que va tenir en el 3 de 9 en folre de les Joves de Valls el castell més destacat. Els ballencs el van acompanyar del 4 de 8 amb el pilar, el 4 de 8 i el 4 de 7 en folre. Al seu costat hi va haver els castellers d'Altafulla que van signar la millor diada de l'any. Els de la camisa morada van completar el primer 5 de 7 del curs, el que van sumar el 3 i el 4 de 7 amb l'agulla. Els nens del Vendrell i els Xiquets de Reus van tenir el 7 de 8 i el 3 de 8 els millors castells respectivament. Més enllà dels castells, el protagonisme a les festes de Santa Tecla a Tarragona d'aquest cap de setmana ha estat per alguns dels elements del seguici que estan d'aniversari, com la moixiganga, el ball de Pastorets Petit o el griu, carrers i places a vessar per veure'ls actuar. És una Santa Tecla d'aniversaris i ho és per la moixiganga que celebra 25 anys des de la seva recuperació. Per això ha volgut homenatjar totes aquelles persones que els han donat suport durant aquest quart de segle i els que van ser clau en l'inici, com la Reial Germandat de Jesús de Natzarè i els Xiquets de Tarragona per acollir-los als seus locals. Menció especial també per Repsol, que ha col·laborat amb la reconfecció dels vestits i que fa que després de 25 anys la moixiganga pugui estrenar vestits complets, des del barret fins als peus. Afrontem aquestes festes amb molta il·lusió perquè és el nostre aniversari, el nostre 25è aniversari, i és un moment de consolidació de l'entitat després de tots aquests anys i de tantes persones que han passat per l'entitat. 25 anys també són els que celebra el Ball de Pastorets Petit, que ha capitalitzat la 40a mostra de folklore viu, una mostra dedicada als elements petits de la festa que contribueixen a fer-la gran i assegurar-ne la continuïtat. En aquesta mostra vam poder veure el ball de la Primera de Valls, el ball parlat de Marcos Vicente de Reus o els gegants infantils del Pi de Barcelona i Cavallets, entre d'altres.
10 anys fa que la Cucafera baixa des de la part alta de Tarragona fins al port, una peça del bestiari de grans dimensions que també s'atreveix a encarar la baixada de les escales que uneixen el Pla de la Seu i la plaça de les Cols, i ho fa amb altres protagonistes com la princesa i el cavaller que minuts abans de la baixada escenifiquen la llegenda. També compleix 10 anys el Griu de Tarragona i 5 la seva versió en petit, un aniversari que han celebrat sent els anfitrions de la segona mostra del bestiari singular de foc de Catalunya. Diumenge va ser el torn del Griu Petit amb l'acompanyament d'altres elements com el drac petit de Valls, el de Montblanc, el de Badalona i el dels monjos. El foc també acompanya sempre la víbria, però el deix per uns instants al marge en un dels seus actes més emblemàtics, el dia en què es planta a la plaça de les Cols perquè s'hi acostin els més petits de la casa que s'han fet grans i que decideixen desprendre's del seu xumet, un acte possiblement més esperat pels pares que per les criatures. I no hi ha festa sense música i aquests són els músics més petits de la festa. Aquest diumenge entraven a la ciutat simbòlicament pel portal del Roser en l'entradeta de músics i participen grups de l'aula de música tradicional i popular al Tecler i de l'aula d'instruments tradicionals de l'Escola Municipal de Música de Tarragona. Una marea groga va tenyir dissabte la Rambla Nova en una nova edició de la Festa per a tothom. Una trobada encapçalada per la geganta Frida i que amb prop de 300 participants va tornar a situar la inclusió com una de les prioritats de la festa. Prop d'un centenar de voluntaris treballadors de la DAU van fer possible que els dies més festius de l'any a Tarragona siguin per a tothom. La inclusió torna a ser pal de paller de les festes de Santa Tecla i aquest dissabte es va celebrar el tret de sortida d'aquesta programació amb la 34a Festa per a tothom. Una acció que creix afegint-hi per primera vegada una cercavila que va anar des de l'estàtua dels despullats fins al balcó i que va plegar prop de 300 participants. Entre ells un centenar de voluntaris, treballadors de la DAU, que des del 2000 participen activament per fer possible que tothom gaudeixi dels dies més festius de la ciutat. Volem ser importants al territori, volem jugar un paper més enllà del que suposa ser una activitat industrial. Som gent que vivim al territori, som gent que sentim el territori, hi ha molts tarragonins i tarragonines que senten Santa Tecla i participar directament amb la festa, amb la penya festiva, es una confirmación del compromiso, ¿no? Las novedades de este año desde la Regiduría de Cultura son la calle del Silenci, que será el Carrer Santana, para que las personas con algún tipo de problema o dificultad acústica pueda disfrutar de la fiesta acústica y de molestia del ruido también, no pueda disfrutar de la fiesta en silencio. També el Port de Tarragona va revalidar el seu compromís amb la cita. Aquesta inclusivitat, diversitat, comunitat, tot això són aquests valors que des dels ports irradiem i ens els fem nostres. O sigui, el port penseu que és un lloc on ve gent de tot arreu, amb diferents capacitats, i l'ajuntem i fem que d'això en surti alguna que valgui molt la pena, i per mi això és aquesta festa, no? La geganta inclusiva de la ciutat, la Frida, va ser l'amfitriona d'una cercavila amb participació de l'associació La Muralla, la geganta Flora, els nanos nous i els gegants de Santa Coloma de Queralt. La festa també va voler homenatjar Romà Soler, impulsor de la programació teclera per a tothom i que enguany ha estat proclamat perpetuador de les festes. És la continuació del que hem anat intentant fer i això dona goig, no? Veure tota aquesta gent. En el que queda de festes, els participants i voluntaris de la Festa per a tothom també prendran part en actes com la cercavila petita, l'arrencada dels gegants i la processó. Solidaritat també a la plaça Corsini amb la recollida organitzada pel Banc dels Aliments de les comarques de Tarragona i aquesta casa TAC 12 es van aconseguir recollir gairebé 9 tones durant les 12 hores que va durar la iniciativa, des de les 12 del migdia fins a les 12 de la mitjanit. Uns aliments que serviran per omplir el rebost del Banc dels Aliments i poder ajudar les persones més necessitades. L'activitat solidària es va combinar amb altres activitats paral·leles a la plaça del Mercat, com un tas de vins, per conèixer algunes de les varietats més desconegudes de les denominacions d'origen de casa nostra. I a l'anella mediterrània, 10.000 persones van veure en directe el concert d'Stop en què els germans Muñoz celebren els seus 25 anys d'història. Ple absolut per veure la banda de Cornellà i estava assegurat perquè les entrades que es van posar a la venda es van exhaurir en poques hores.
Novetats al tradicional pastís del braç de Santa Tecla, que arribarà per primera vegada als barris de Ponent. Serà al Mercat de Torrefort, aquest divendres a partir de les 6 de la tarda. 2 dies abans es repartirà, com ja es va fer l'any passat a la plaça Corsini. L'altra novetat d'enguany és que la iniciativa suma la implicació de 7 pastisseries de la ciutat, a més del Gremi d'Artesans Pastissers i Escotàrraco. Una suma d'esforços que ha d'alleugerir la càrrega de feina de tots els pastissers participants. En total se'n repartiran 1.800 racions, algunes d'elles sense gluten, i els tiquets es poden aconseguir de manera gratuïta a l'estand de les festes el mateix dia per a la Corsini i a les parades del Mercat de Torreforta en el cas de divendres. Per nosaltres estem molt orgullosos, molt contents que aquesta cita es pugui continuar. Sabem que és un dels actes més esperats pels tarragonins i per les tarragonines i que a més enguany podem comptar a més amb el Gremi de Pastissers, amb totes aquestes pastisseries de Tarragona, encara fa més nostre en aquest acte i que puguem arribar també al barri de Torreforta, també com dèiem és un motiu d'orgull perquè aquestes festes són de tots i totes i així ho fem extensiu.